Hola, benvinguts a les previsions meteorològiques per Akbar. Aneu a veure què és el que passa, què és el que passarà internacionalment. La notícia més important potser és la gran onada freda que afecta als Estats Units, nevades les costes de Florida, increïble, o a Houston o a Nova Orleans. I l'altra notícia que els volem comentar, a Los Angeles, els grans incendis que han provat danys catastròfics. Miren que tenen al Japó, en alguns pobles, tenen contra els incendis per les cases de fusta aquesta mena de mànegues automàtiques que fan que reguin completament totes les cases, les façanes de les cases queden bullades, i així, si hi ha risc d'incendi, cap problema. Una imatge molt curiosa, la boira nevadora, que és el que ha provocat, doncs aquesta boira amb temperatura sota zero, provoca que el gebre, que el gel es dipositi a les muntanyes, això és a Itàlia, mentre que cap a dalt tot queda lliure, perquè no hi havia boira, un fenomen que aporta humitat. Parlant d'humitat, vegin això, què és això? Del color marró al color blau. És la humitat a tota l'atmosfera del planeta des del 1940 fins al 2024, que va augmentant, cada cop tenim més humitat a l'atmosfera. Anem a veure-ho també en el següent mapa, que és el del 2024, que hi ha hagut rècord d'humitat a l'atmosfera. Ho veurem també amb aquest gràfic, en el que podem veure que des del 1992 fins al 2024, efectivament, té el rècord d'humitat. Què vol dir això? Que al haver més humitat pot haver més danes, més energia, perquè plogui molt més a llocs localitzats. Anem a veure les previsions meteorològiques. Res de pluja, estem miqueta fumudets, però ja en parlarem. De moment passen fronts atlàntics, descarrega sobretot a la zona occidental, altibaixos a les temperatures, però poca precipitació. Més enllà, què és el que passarà? No hi ha bones notícies, no preveiem precipitacions, l'anticicló estarà proper, hi haurà una borrasca a la Mediterrània, però no creiem que ens afecti. Sí que les tendències són molt maques a partir del 7, 8, 10 de febrer. N'haurem de parlar. Fins aviat.